un 17% de la població de Catalunya ha estat o és voluntària. Amb aquesta dada sobre la taula, no és d'estranyar que aquest sector s'hagi convertit en un dels trets identitaris més importants del nostre país i que, per tant, es vulgui donar a conèixer més enllà de les nostres fronteres. En aquest sentit, s'ha presentat de manera conjunta entre l'Ajuntament de Barcelona i el Departament de Benestar i Família la candidatura de Barcelona a convertir-se en la primera capital europea del voluntariat l'any 2014. El focus serà a Barcelona i això ens donarà molta potencialitat per fer moltíssimes coses a nivell europeu. Els projectes de voluntariat de les entitats de Barcelona prendran de manera molt fàcil o tindran una gran oportunitat per prendre dimensió europea. La candidatura, que compta amb el suport de múltiples entitats representatives del sector, posa en valor la llarga tradició que el voluntariat té a Barcelona i a Catalunya a través de milers d'entitats i associacions. Catalunya, a banda de la llengua, de la gastronomia, de la cultura, del dret civil i d'altres elements que la fan ser un país amb una identitat pròpia, també el voluntariat, la potent xarxa associativa, la tradició que tenen les entitats de Catalunya, són un tret identitari. És a dir, la pròpia dinàmica del moviment associatiu i del món del voluntariat de Barcelona i de Catalunya donen perquè esdevingui capital. Els resultats es donaran a conèixer el dia 5 de desembre, coincidint amb el Dia Internacional del Voluntariat.